Hola, avui us ensenyaré a fer 4 portades per l'escola. La primera és amb un efecte molt xulo i molt divertit. Els materials són un full de paper, pintures de colors, una targeta vella que ja no feu servir, un retolador negre i una cartolina per decorar. Agafem la pintura i la col·loquem per la part de dalt del full. Ho fem amb tots els colors que tingueu. En el meu cas, amb 3 colors. Amb la targeta vella la passem per sobre de la pintura, com esteu veient a la imatge. Per escriure el nom de la signatura, la podeu escriure amb qualsevol lletra. Per això l'escriuré amb lettering i us ensenyaré a fer una mica de res. Però això també us explicaré més detalladament en un pròxim vídeo. Per fer lettering es necessiten uns rotuladors especials. Poden ser de punta pinzell, com aquest que esteu veient a la imatge, de punta cònica, que és les que us estic dibuixant a la pantalla. N'hi ha més, però aquestes van molt bé per principiants. La primera norma de lettering és que sempre que escriviu cap amunt heu de fer una línia prima i sempre que escriviu cap avall, grossa. Ho podeu practicar fent aquest exercici. Segons la inclinació del rotulador, la fareu prima o grossa. El segon exercici és fent lletres Cs. A mesura que aneu practicant aquests exercicis i d'altres que us ensenyaré en un pròxim vídeo, aconseguireu fer lettering. Escrivim el nom en un full i després ho retallem. Amb la cartolina podeu estripar trossos per decorar i també podeu estripar trossos de paper de diari, paper de regal o d'altres cartolines. Un cop ho tinguem tot preparat, és a dir, tot el que vulguem enganxar, com ara el paper de diari, la cartolina, tot el que hi vulgueu ficar, ho enganxem tot al full. Quan ho tingueu ben enganxat, ja tenim la portada feta. I no oblideu que quan ho hagueu enganxat tot, la portada l'heu d'enganxar en una llibreta o en algun lloc.
I si escriviu matemàtiques, no us oblideu de l'accent. Amb rotuladors dibuixem formes al paper, com triangles, quadrats, taques, rodones. Quan tinguem totes les figures fetes amb un rotulador negre, li dibuixem cors, ratlles, coses en algunes figures. Enganxem el nom de la signatura i ja tenim la portada acabada. Si voleu, podeu acabar de posar-hi alguns detalls. La tercera portada la farem amb tisores, llana, un full i pintures. Primer, desenrosquem la llana. I en tallem més o menys mig metre o 1 metre. Amb tota la llana que tenim, n'agafem un tros. Amb el tros de la llana, el suquem a la pintura, que quedi tot ben ple de pintura. Quan tinguem la llana ben sucada de pintura, posem el full en horitzontal i col·loquem la llana de la forma que vulguem. Després, dobleguem el full per la meitat i apretem una mica. Després, estirem la llana amb l'altra mà. Obrim el full i ja tenim l'efecte. Podeu fer aquest procediment els cops que vulgueu i amb tots els colors que vulgueu. Quan ens agradi, hi posem el títol i ja tenim la portada. També en podeu fer d'altres colors. La quarta portada la farem amb un raspall de dents vell, que ja no feu servir. També necessitarem un pinzell i una canya.
pintura barrejada amb aigua o aquarel·les. Amb el pinzell, suquem una mica d'aquarel·la o pintura i la posem al full. A continuació, amb la canya, bufem i sortiran com taques. Fem aquest procediment uns quants cops. Hi posem el títol de la signatura i ja tenim la portada acabada. Quan tingueu totes les portades que vulgueu acabades, les podeu enganxar en alguna llibreta o en algun lloc. Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, subscriu-te i dona-li un like.